El rally està anant molt apretat perquè estem lluitant pel grup N, no? I anem molt apretats entre l'Eduard Forés i nosaltres. Estem una dècima i ara a veure com van els trams de la tarda, que són una mica més complicats que els del dematí. Vaig a intentar aconseguir la segona posició. La segona posició està una mica difícil perquè el cotxe de davant és un World Rally Car i llavors aquest cotxe té més potencial que nosaltres, però bueno, té fallos i anirem a per ell.